Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Norma. Bona nit, Txell. Avui a l'espai de l'entrevista tindrem la Dolors Sala i en Ramon García dels Corregaires de Cardedeu que ens explicarà les novetats de les curses de la Fira de Sant Isidre que es faran aquest cap de setmana. Comencem amb el sumari. Un centenar de cardedeuencs es tornen a mobilitzar per pintar el mural independentista de l'entrada del poble. Els impulsors mantenen els 8.000 euros que van aconseguir amb el micromecenatge per pagar la multa intactes per a una caixa de resistència. L'últim ple ordinari d'aquest mandat no ha estat lliure de polèmiques. Els treballadors de l'Ajuntament han fet acte de presència a la sessió per reclamar l'aprovació del seu conveni i han estat present uns 20 minuts fins que han abandonat la sala. Els germans Castells Planes de Cardedeu, els escenògrafs de més renom a Catalunya, reben la Creu de Sant Jordi per part de la Generalitat. El govern català reconeix així els seus més de 30 anys de trajectòria treballant pel teatre, el cinema i la televisió de Catalunya. Neix a Cardedeu la primera associació d'hostaleria. Els reptes de l'entitat són enfortir la musculatura d'aquests establiments, per exemple, per aconseguir una rebaixa a les taxes de les terrasses. L'assemblea del Jo també hi era ha convocat aquest diumenge una nova repintada del mural independentista. Més de 100 persones s'hi han acostat per fer servir els seus pinzells i fer tornar a lluir el mural. Aquest diumenge a la tarda, més de 100 persones han assistit a la repintada del mural independentista convocats per l'assemblea Jo també hi era. Amb aquesta nova crida s'han arreglat els desperfectes que havia patit el mural els últims mesos. Al final el mural aquest és, o sigui, no és de Jo també hi era, Jo també hi era s'ha creat arran d'això, però és del poble. Llavors, si el volem anar mantinguent, ho haurem de fer nosaltres, això està clar, perquè si no, tard o d'hora, això doncs, anirà deteriorant-se o anant pintant a sobre o el que sigui. I bueno, també és una mica una manera d'intentar que el procés estigui viu. Des que aquest històric mural, amb més de 15 anys a les esquenes, va captar l'atenció dels mitjans de comunicació, els sabotatges tacant-lo en pintura també s'han intensificat. L'última repintada es va fer el passat octubre i van participar al voltant de 300 persones. Llavors, l'acció estava emmarcada en el judici als 8 encausats d'haver repintat el mural al setembre de 2013. Un judici del qual tots 8 van quedar finalment absolts. L'assemblea encara té els prop de 8.000 euros que va recollir amb la campanya de micromecenatge. A l'última assemblea que es va fer per parlar aquest tema, el que es va decidir és que es quedaven quiets durant aquest any, perquè durant aquest any em sembla que encara hi havia alguna possibilitat de que el tema judicial es reobrís. Un cop hagi passat aquest any, suposo que tornarem a reunir un altre cop el col·lectiu a l'assemblea i bueno, acabarem de decidir, però hi havia diverses propostes, com crear una caixa de resistència per a altres problemes que puguin anar sorgint d'aquest tipus durant tot el procés. El judici contra el mural independentista va iniciar-se arrel de la denúncia del regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, el mateix que va querellar-se contra els trabucaires acusant-los de simular el seu afusellament. Els treballadors de l'Ajuntament estan concentrats cada dia des de fa una setmana per reclamar l'aprovació del seu conveni. En l'últim ple van fer també acte de presència a la sessió en senyal de protesta. Durant el ple, que va transcórrer amb total normalitat, va aprovar-se també l'ordenança per multar els pisos buits d'entitats financeres. El ple ordinari del passat dijous a l'Ajuntament de Cardedeu va començar amb la presència dels seus treballadors a la sala de les columnes, reclamant l'aprovació del seu conveni. Tot i que els treballadors de l'Ajuntament afirmen que des de l'equip de govern se'ls havia assegurat que entraria com a punt de l'ordre del dia, el passat dilluns se'ls va comunicar que finalment no ho faria. Aquesta proposta de conveni ha estat fruit de negociacions amb l'Ajuntament i els treballadors volen que s'aprovi abans de finalitzar el mandat. La previsió és que se celebrin encara 3 plens més abans de finalitzar aquest mandat. Suposa un pal per tots els treballadors perquè esperaven amb impaciència aquest acord, perquè és un acord que millora una mica les condicions dels permisos, de les llicències, i és un acord en el que hem treballat i ens hi hem deixat la pell, tant el comitè com tots els treballadors. Més enllà d'aquest conflicte, el ple de dijous va iniciar-se amb un minut de silenci per la mort de Josep Feliu, regidor d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Cardedeu i dirigent de la secció local als anys 80. Entre els punts que van aprovar-se, hi havia l'ordenança municipal per sancionar els pisos buits d'entitats bancàries. A dia d'avui se'n tenen 8 comptabilitzats, als quals es podrien aplicar les multes. Tot i votar-hi a favor, Esquerra Republicana, Iniciativa i la CUP consideren que aquesta ordenança podria haver estat més severa. El PP va ser l'únic que va abstenir-se.
Aquest punt és conseqüència de la moció aprovada ara fa un any a proposta de la PA per posar a disposició de les famílies amb necessitats els pisos deshabitats dels bancs. Per altra banda, l'abstenció de bona part de l'oposició va permetre al govern en minoria de Convergència i Unió aprovar també la resta de punts. Entre ells, un nou reconeixement extrajudicial de crèdit, un seguit d'autoritzacions de compatibilitat per a treballadors municipals o els comptes justificatius de l'Associació de Jubilats de Cardedeu per reconèixer una subvenció de més de 11.000 euros corresponents a l'any 2013. Finalment, l'equip de govern es va donar per assabentat i no va portar a votació la moció de la CUP per modificar el procediment d'alta al Padró Municipal de Cardedeu, al·legant que mantenien certes reserves respecte a les implicacions legals de la proposta. Aquest punt pretenia evitar situacions de discriminació de persones immigrants o amb una situació residencial precària. En la part de control, l'oposició va recriminar l'ús de la sala de les columnes a l'equip de govern per programar-hi amb el grup municipal de Convergència i Unió la presentació del llibre Ser o no ser catalans, de Toni Albà. S'ha dit que han de tancar el casal. A mi no em sembla normal. Cada dia 27 de cada mes, l'ANC es concentrarà a pobles i ciutats de Catalunya per reclamar que els ciutadans siguin cridats a les urnes a les eleccions plebiscitàries del mes de setembre. Dilluns passat ho van fer a Cardedeu, on van penjar-hi un compte enrere. L'ANC de Cardedeu ha obert un compte enrere per a les eleccions del 27 de setembre amb un cartell que restarà a la plaça de l'Ajuntament. Falten 5 mesos pels comicis i abans ja seran constituïts els nous ajuntaments, per la qual cosa l'ANC ho ha aprofitat per demanar que s'escollin consistoris compromesos amb la independència. Que l'Ajuntament de Cardedeu tingui un paper actiu dins l'Associació de Municipis per la Independència. Punt número 2. Que promogui el sentit plebiscitari de les eleccions del 27 de setembre. Punt número 3. Que es posi a disposició del govern català de cara a la Constitució de l'Estat català. I punt número 4. I que com a màxim representant dels veïns del municipi, el batlle o batllessa, participi a l'assemblea de càrrecs electes que es constituirà per donar suport al procés d'emancipació nacional. Amadeu Casamayor, portaveu de l'ANC de Cardedeu, ha puntualitzat que no els preocupa que el govern espanyol convoqui eleccions generals el mateix 27 de setembre. Ma conjuntes ja sabem que hi ha una sèrie de gent que només es mobilitza per les generals, que potser és l'objectiu que busquen d'aprofitar doncs això, però bé, jo crec que la gent d'aquí que ho tingui clar sortirà, el que vol és poder votar, poder-se expressar lliurement. Com en molts altres municipis, l'ANC farà concentracions cada 27 de cada mes fins al mes de setembre per reclamar que els catalans siguin convocats a les urnes. El PSC va fer dimecres el primer acte obert al públic al seu local situat al carrer Verge del Pilar. Ramon Hurtado va presentar les membres de la seva llista i ho va aprofitar per agrair la feina a l'exalcaldessa de Montserrat Cots i a l'actual regidora Isabel Borràs, que no repetiran els primers llocs de la llista. Una llarga llista de propostes ja farcegen el programa electoral dels socialistes. El candidat a alcalde, Ramon Hurtado, en va destacar especialment una, la creació d'un fons de pobresa energètica. Tenim la sort doncs, que hi ha un regidor que no cobra el sou i el destina aquí, però això no sabrem si ho podrà fer un altre regidor que entri. Aleshores, el que no podem estar és esperant aquí. Hem de crear un fons de contenció pel que sigui, però això ha de ser consensuat entre tots. I si algú vol donar alguna part del sou, que la doni, però no podem estar a expenses d'això. L'acte va servir per presentar els membres de la seva candidatura amb Glòria Pasqual i Josep Quesada al segon i tercer lloc. I també agrair la tasca que ha fet l'exalcaldessa i regidora a l'Ajuntament de Cardedeu durant més de 20 anys, Montserrat Cots i també Isabel Borràs. Nosaltres ens hem trobat ara una feina feta que ens agradaria continuar igual i això no té preu, vull dir, això és un tresor. Aleshores, les trobarem a faltar? I tant que sí. Ramon Hurtado es va acompanyar de l'alcalde de Granollers, el socialista Josep Mayoral, i el regidor de La Roca, Miquel Estapé. Sobre els darrers esdeveniments de les candidatures a Cardedeu, de la retirada del grup d'Entesa, integrat per alguns exmilitants socialistes, Hurtado va dir que són vots que creu que aniran a parar a Esquerra Republicana. En el moment que ens deixen, i ja agafen
la branca sobiranista, aquest vot ja el tenim perdut. Vull dir, no hem perdut res més que el que havíem perdut fa 4 mesos. L'acte va acabar amb el repartiment de roses. Els germans Jordi i Josep Castells han estat guardonats aquest dilluns amb la Creu de Sant Jordi de la Generalitat. Sí, és la màxima distinció a personatges del món de l'intel·lectuals i de la cultura, com és el seu cas. Hem intentat fer un resum de què ha portat els dos germans bessons escenògrafs a mereixer aquest guardó. I diem intentat, ja que hem intentat resumir una trajectòria de més de 30 anys d'experiència fent escenografia per teatre, per cinema i per televisió. Doncs el meu encara és més bas, això. La seva passió pel teatre es va forjar veient el seu pare, el pintor Pepe Castells, elaborar les escenografies dels Pastorets de Cardedeu. Aviat els va entrar el gust per aquesta art escènica, participant fins i tot des de dalt dels escenaris. Els germans Castells van ser dos dels artífexs de la companyia de teatre El Gat, que va sorgir a Cardedeu a finals dels 70, al costat d'actrius com Rosa Vila i Olga Vinyals. Amb El Gat van organitzar també les famoses nits de jazz dels Pinatons, que van portar a tocar el nostre poble grups tan emblemàtics com Carrie Smith i la Locomotora Negra. Per als bessons Josep i Jordi Castells també han participat activament en altres moviments culturals de Cardedeu, actualment i abans, com a una de les últimes cantades de caramelles al nostre poble el 1986. I aquest temps durava massa, doncs podríem aguantar. I, esclar, el projecte de Ràdio Televisió Cardedeu, on des de l'inici de les emissions regulars al 1982 van estar vinculats a la producció dels informatius i entrevistes, un llegat d'imatges que ara ens ha quedat per sempre. Ara, que són les 3:15 de la nit, per tots vosaltres. Res més, fins d'aquí 15 dies amb un altre ofici. Però si per alguna cosa han destacat ha estat per la seva trajectòria fent escenaris. Al seu taller han treballat per les principals companyies catalanes, com De Coll de Gom, La Cubana o Comedians, per pel·lícules com El Perfum i L'Orfanato, i per sèries de televisió com Les Tresines, Porca Misèria o El Perfum. El 1984 explicaven a Ràdio Televisió Cardedeu que començaven a fer els escenaris per la primera sèrie de televisió. Bé, tenim l'Enric una mica de què va aquesta sèrie de televisió i per què serviran tots aquest enrenou que hem muntat en aquells tallers d'en Cortina. Aviam, Enric, fes-nos en 5 cèntims. El títol se'n dirà aquesta sèrie, si no em confonc, és Carme i David, cuina, menjador i llit, que és d'alguna manera el que us heu encarregat de fer vosaltres. La cuina, el menjador i el llit. De la seva feina n'ha nascut una profunda amistat amb molts actors i directors de teatre, que ha facilitat que tots ells vinguessin a actuar a Cardedeu. Entre ells, Pepe Rubianes, que pràcticament va estrenar-se a un teatre a l'Esbarjo. I sempre han remarcat que darrere el seu segell, el del taller dels germans Castells i Planes, calia imprimir-hi el nom de Cardedeu, el taller dels Castells Planes de Cardedeu. Nosaltres també, a part de signar Castells Planes, sigui amb la I intercalada o sense, també poseu Cardedeu. Aquest sentiment de voler relacionar la vostra obra amb Cardedeu, això hi ha molta gent que també li sorprèn? Us ho han comentat? O els també, de Barcelona. Els de Barcelona. Els de Barcelona no ho entenen. I vosaltres que no els hi expliqueu o no ni els expliqueu? Com ho expliqueu, això, el fet aquest també de relacionar la vostra obra amb aquest poble? Home, hi ha gent que són molt amics nostres, com són la gent del De Coll de Gom. I, esclar, encara, o sigui, que al principi nosaltres ens identifiquéssim amb Castells Planes de Cardedeu, els semblava bé. Però encara ara et diuen, ostres, Castells, això de Cardedeu, que ha de durar sempre. Tens? I tu què li contestes? Sí, que sí, home, està clar, que jo sóc de Cardedeu. Que, per tant, és una lluita que tenim la gent de comarques, de desenganxar-nos una mica d'aquest monstre de ciutat. Em direu que Can d'Orella, que el que s'ha fet a Can d'Orella, que jo en tinc la culpa. Amb el seu pare, el pintor Pepe Castells, van compartir professió, passió pels pinzells, passió per la cultura, i diríem que pràcticament la veu. Les similituds són ben vives entre pare i bessons, i com el seu predecessor, en Josep i en Jordi Castells, han estat distingits amb la Creu de Terme de Cardedeu.
Cardedeu compta amb una nova associació, la de l'hostaleria. Cada cop s'hi sumen més bars, restaurants i hotels de la vila amb l'objectiu de fer força en aspectes com la millora de les taxes de les terrasses, l'horari de tancament o la promoció del sector. Anys enrere, uns quants bars del centre van unir-se per evitar l'augment de les taxes de les terrasses, però no van aconseguir-ho. Per tal de fer més força, l'estiu passat van decidir crear l'Associació d'Hostaleria de Cardedeu. Actualment ja són una trentena els bars, restaurants i hotels que s'hi han sumat amb l'objectiu d'impulsar el sector. El tema de les taxes, sobretot, i els horaris de terrasses, per exemple, són molt limitats, són molt restrictius. La gent opta, sembla, per anar a altres pobles com Llinars o com Granollers o Samarals Nord, i Cardedeu, doncs, a l'estiu ja no és el que era, i ja no és solament la crisi, i tu ho pots notar aquí al carrer. De les diferents propostes que tenen sobre la taula, la més destacada és una fira multisectorial que volen organitzar de cara a la tardor per atraure gent dels municipis veïns i donar-se a conèixer. Impulsar l'esperit emprenedor entre els joves, aquest era l'objectiu del concurs de joves idees emprenedores impulsat pel Centre de Suport Tecnològic de Cardedeu, el CSET. Aquesta edició ha comptat amb la participació de 180 alumnes dels instituts de Cardedeu, Sant Antoni i Sant Pere de Vilamajor, la Roca del Vallès i del Centre de Formació de la Mongia. Projectes que et permetin dissenyar i veure com et quedaria una peça de roba abans de comprar-la, un ninot per a la gent gran que el recordi dates importants i rutines, o un aplicatiu per posar en contacte voluntaris i ONGs en funció dels perfils i les necessitats. Aquests han estat alguns dels projectes presentats al segon concurs de Joves Idees Emprenedores de Cardedeu. Es fan diferents xerrades, diferents tallers en els quals van pensant una idea, i aquestes idees, per motivar-los més, el que fem és que recollim totes les idees i premiem en funció de la categoria, si és innovadora, si és sostenible o solidària, o si està molt ben treballada. Els assistents a l'entrega de premis de dimecres al CQK van gaudir, abans de rebre els guardons, de l'actuació improvisada del grup teatral Planet Impro. Mira, aquests cocodrils estan només a Costa Rica. A mi m'encantaria tenir cocodrils viajants, sí. Són diferents dels africans. Vale? Sí. Mira que fort, no és un cocodril qualsevol. El premi a la idea més innovadora va ser pel projecte MIOC, Make Your Own Clothes, de l'Institut Manel Raspall. La nostra idea inicial era trencar amb les multinacionals i el que aquestes les multinacionals ens imposessin la nostra pròpia moda, és a dir, fer-la nosaltres mateixos. I serveix perquè així el client pot demostrar la seva manera de ser a l'hora de fer les pròpies robes a base de nous objectes que té a la seva disposició. A més, només es produeix el que el client realment vol comprar i així no malgastem materials i col·laborem amb el medi ambient. El premi al projecte més treballat va ser pel centre de formació La Mongia. Aquest ninot t'ajuda, et recorda les coses bàsiques que tens que fer, pots añadir aniversaris, tot el que tu necessitis, aquest ninot ho recorda, pots utilitzar la ràdio, també té entreteniment, o sigui que bàsicament és un ninot que és un pack complet dintre d'un ninot petit. Finalment, el premi a la idea més sostenible va ser per Esther Puig i Clara Masferrer, de l'Institut Vilamajor. Per la seva banda, el centre més valorat va ser l'Institut Pla Marcell, pels projectes de 61 dels seus alumnes. Un apunt, els primers premis han estat per 11 noies i cap noi. A vegades tenim la sensació que els cardedeuencs no coneixem del tot l'activitat de les empreses que treballen al nostre poble i que pensem que és més aviat un poble dormitori i que hi ha poca gent que s'hi guanyi la vida. Doncs sí, amb la voluntat de trencar aquests tòpics us anirem ensenyant diverses empreses que formen el teixit industrial del nostre poble. I el primer d'aquests és una de les naus més impressionants que hi ha a Cardedeu, la nau de Percentili. És propietat de Sami Percentili, un cardedeuenc d'origen turc que ha aprofitat els contactes al seu país per dedicar-se a ser un dels principals proveïdors de la multinacional Inditex. Cardedeuenc d'origen turc, en Sami Percentili va començar el seu negoci important fils. La seva família ja regentava un negoci relacionat amb el tèxtil a Istanbul i va ser pioner en la importació d'aquesta matèria cap a Catalunya. De mica en mica va anar ampliant el ventall de teixits, fins avui que ofereixen fins i tot el disseny i confecció de peces de roba. Hem començat important teixit. Primer hem començat amb fil. Jo sé que era filador. Vendía mucho fil a mercado español y fil de españoles de fil de españoles a extranjero. Y después hemos pasado a teixit. De teixit hemos pasado
acabat. D'acabat hemos passat a confecció. Així estem creixent. Després hemos entrat grandes empreses de Espanya, hemos guanyat sus proveedors i des de més de 30 anys som proveedors d'aquestes grans empreses. Fem dissenys de vestits, de jaquetes, de pantalons, de samarretes. Nosaltres treballem amb quasi totes les famílies tèxtils. En prenda treballem quasi tot, en prenda exterior, com pot ser jaquetes, americanes, com, pues, com camises, com samarretes, pantalons, tot. Ho toquem una mica tot. El principal client d'aquesta empresa familiar és el gegant de la moda espanyola Inditex, per la qual confeccionen peces de roba per marques com Zara, Bershka o Massimo Dutti. Per Santilli Internacional va facturar el 2004 120 milions d'euros. Amb tèxtil, amb teixit tens molta competència fora, també a Àsia, llavors tens que una mica espavilar, moure't per poder guanyar-te la vida al fons. Llavors vam veure que aquí teníem un... podíem ser forts en prenda acabada, teníem a Istanbul la plataforma per fer-ho, teníem tallers per fer-ho i vam decidir fa anys el meu pare pues, apostar per això i de moment ha sortit bé. En aquest aspecte hem pogut créixer bastant. A Cardedeu, una cinquantena de persones s'encarreguen del disseny de les peces de roba, del contacte amb els clients i del control de qualitat. Per això tenen un gran magatzem al polígon sud del poble. La roba es confecciona als tallers que tenen a Turquia, d'on prové la matèria prima. Una feina, però, que es podria fer també a casa nostra si Catalunya recuperés la seva indústria tèxtil, com la hilandera o la tèxtil Rase a Cardedeu. El futur, jo veig que Catalunya tenia Generalitat tenir que ajudar a tornar tèxtil de Catalunya com abans. Jo, quan he arribat aquí, havia molts, molts tèxtils funcionant. Jo no he vist mai com funcionaven les fàbriques, les filatures, les tot, confecció. Aquí mateix, a Cardedeu, hi havia grans fàbriques de tèxtil, però això jo desejo que torni una altra vegada, perquè necessitem, perquè estem dintre de Europa, aquí està, si surt un camió, en 4 o 5 hores estarà en França. El principal mercat de Percentili són les empreses de moda catalanes i espanyoles i un 15% del que venen ho fan a l'estranger i comencen a obrir-se mercat a França, Anglaterra i Alemanya. Aquest 2015 fa 150 anys del naixement de Tomàs Balvei i Bas, una de les figures més importants del nostre poble, que a més dona nom al Museu Arxiu Tomàs Balvei. Des de Televisió Cardedeu hem volgut conèixer qui va ser l'últim membre d'una de les nissagues més poderoses del nostre poble. En Tomàs Balvei és l'últim farmacèutic d'una llarga nissaga de farmacèutics d'aquí de Cardedeu, que sabem que es van instal·lar aquí a principis del segle XVII. Era una persona que tenia com un caràcter així una mica una de blanca i una de negra, no? Vull dir que era una persona esquerpa per un cantó, despreciava algun tipus de gent perquè els considerava una colla d'ignorants, no? Però alhora, doncs, si podia fer un favor, el feia. I no sé, com a exemple, de dir, doncs, durant la guerra, ell el que feia era anar donant sucres als nens, no? El Balvei era farmacèutic, tenim una farmàcia de les més antigues d'Europa com a farmàcia rural i alhora tenim una quantitat de col·leccions molt, molt, molt diverses perquè era una mica l'interès que gent doncs, il·lustrada d'aquest període doncs, tenien. No? Col·lecciona arqueologia, perquè arqueologia era un dels temes doncs, que en aquell moment estaven molt de moda. I com ho feia? Doncs, bueno, ell anava amb els arqueòlegs erudits que hi havia per la comarca, amb els de Granollers i també de per aquí Barcelona, i anava a fer excavacions. I si no, doncs demanaven als seus amics, amb els coneguts, que si tenien alguna cosa li donessin. I en cas que no li donessin, doncs a vegades comprava. Tot i que això li costava molt, eh? O sigui, despendre's de... O sigui, comprar els objectes li costava. A part de l'arqueologia, doncs, l'altre tema que més li interessava eren les ciències naturals, per tant tenim molts i molts animals dissecats. També li interessaven molt les armes, tenim unes col·leccions d'armes molt, molt interessants. També hi ha
unes caixes, que en diem les caixes vermelles, perquè són de color vermell, on ho guardava, on està, diguéssim, també tot d'escrits, bueno, manuscrits seus, de, bueno, de documentació, de crònica, diguéssim, de lo que era Cardedeu, comarca i Catalunya en general. Aquest cap de setmana hi ha dos esdeveniments esportius de gran transcendència al nostre poble, la cursa per excel·lència, la de la Fira de Sant Isidre. És per això que avui tenim amb nosaltres a la Dolors Sala i el Ramon García per parlar-nos d'una mica de l'organització d'aquestes dues curses, perquè ells són membres dels Corrigaires de Cardedeu. Bona nit. Hola, bona nit. Bona nit. Comencem parlant una mica de la cursa infantil, que aquesta és la sisena edició que se celebra, oi? Uh-huh. Efectivament, és la sisena edició. La fem sempre un dia, bueno, sempre des de fa 6 anys, un dia abans de la cursa sènior, que anomenem, i es tracta de, bueno, la dinàmica de potenciar o de difondre l'atletisme, pues fer una cursa perquè la canalla accedeixi a aquest tipus d'esdeveniments. Aleshores, és una cursa que farem dissabte, el dia 9. És una cursa que són 4, realment, perquè són 4 categories, i començarem a les 2:15 de 7, i cada quart d'hora farem les diferents curses fins que s'acabin a 7:45 aproximadament. I qui s'hi pot apuntar? Qui va adreçada aquesta cursa? Els nens que estan a l'edat compresa entre 6 i 12 anys. I una mica la cursa infantil és la porta de la cursa dels grans, i per anar fent bullir l'olla i crear una mica de caliu en quant a tot l'esdeveniment. Us volia preguntar una mica això, no? D'on ve la idea de fer córrer primer els petits just el dia abans de la cursa dels adults, que és una mica el que fan a la mitja de Granollers, també, exacte, oi? Exacte. Una mica vam agafar el model també de la mitja de Granollers. Sí. Es tractava bàsicament de no fer un esdeveniment, és també una mica el model, una mica, o és el model de Granollers. No es tracta de fer un esdeveniment esportiu concentrat en un dia, sinó que es tracta de fer un cap de setmana esportiu. Model que ara per ara doncs, tenim dos curses, però que ningú, o que en un futur igual doncs, ampliem altres tipus d'activitats. Bàsicament aquest va ser l'objectiu, és a dir, no centrar-nos només amb el dia de la cursa sènior. Hi havia l'alternativa del dia de la cursa sènior fer la cursa dels petits, però aleshores es complica molt la logística i es complica molt l'organització. És tenir un dia per la canalla, el dissabte comença a haver-hi un ambient esportiu a la nostra vila i continuar doncs, el diumenge amb la cursa ja sènior. Ens centrem ara amb la cursa del diumenge. A hores d'ara, quants inscrits hi ha? No, 1.133. A les 8 del vespre, aproximadament, exacte. Sí, 1.133. Que en comparació amb altres anys és més o menys semblant, o són més o menys? Sí, estem amb la dinàmica de passar els 1.000. Va haver-hi un any que excepcionalment, ara fa 2 anys, vam tenir 1.000. Nosaltres... Una qüestió és els inscrits i una cosa es medeix per els arribats. Per tant, es poden inscriure molta gent i després al final corre menys gent, no? Però nosaltres pensem, excepte un any que vam tenir 1.600 inscrits, que al final van entrar a la meta 1.450 aproximadament, nosaltres podem estar aquest any amb 1.300 aproximadament, que vol dir que entraran a la meta, sempre hi ha un 8 o un 10%, de gent que per una raó o altra doncs no ve, per qualsevol motiu, lesió o compromís, etc., o coses d'última hora, però l'estadística diu que dels 1.300, si arribem, que pensem que sí, estarem aproximadament 1.300, doncs correran doncs un 10% menys. Per tant, 1.100 i alguna cosa, 1.180, 1.150, més o menys és la nostra previsió. Considereu que aquestes xifres són un èxit, per tant, de la... En aquests moments sí, perquè totes les curses del Vallès Oriental i voltants s'estan estancant o baixant una mica. I per tant, nosaltres respecte a aquest any, que hi va haver aquesta inflexió més alta, hem baixat, però ens anem mantenint i estem contents. I com ho expliqueu, això? Doncs la feina, l'esforç i el treball, és a dir, dedicar-nos. Nosaltres, el nostre objectiu sempre és la qualitat, segurament podem aspirar a més, també tota cursa o tota organització
tot va en funció del temps que li puguis dedicar i dels esforços que hi dediquis. Nosaltres, per la nostra organització i les nostres possibilitats, pensem que l'esforç ja és gran, 1.300, 1.400, 1.200, és una xifra que està bé, que no és fàcil, i que l'anem mantenint per diverses raons, bàsicament perquè l'atleta quan marxa d'aquí de Cardedeu està molt satisfet i s'acomiada dient doncs, fins l'any que ve. El circuit és un circuit que atrau a la gent i que, a més, des del punt de vista serveis, i quan diem serveis són atencions a l'atleta, l'obsequi, l'aigua, el servei d'aquest any tenim un servei de fisioterapeutes que faran massatges a la gent que arribi o que ho necessiti o que vulgui recuperar-se. És a dir, el nostre objectiu és la qualitat de la cursa i la satisfacció de l'atleta. Això fa que la gent, malgrat que tenim una competència molt elevada, avui parlàvem amb la reunió dels companys, que no sé si aquest cap de setmana es fan al voltant de 12 o 14 curses, aquí bastant a prop de casa nostra, les curses han crescut també molt, les organitzacions de curses, i nosaltres ens mantenim amb els nivells. Nosaltres venim mantenint des de l'any 2009, que va ser el primer any que vam passar de més de 1.000 atletes, doncs una mitjana de 1.100-1.200, i aquí l'anem mantenint, i de moment pensem que és una xifra que costa mantenir, però que ho podem fer, i enfocats en el tema qualitat i satisfacció de l'atleta, bàsicament. Hi ha canvi en el recorregut de la cursa del diumenge respecte a la d'altres anys? No, mantenim el mateix recorregut i el valor que té, que creiem que té la nostra cursa, és perquè més o menys hi ha un 60% que és més urbà, que trepitja en asfalt, però després hi ha un 40% que surten una mica de... Agafem una mica el terme municipal també de Sant Antoni, però esclar, tots els voltants de Cardedeu són preciosos. A la que surts i comences a trobar camps i això, i aquest és un dels valors que quan la gent se'n va diu, és que és una cursa diferent de d'altres. Hi ha cursos que fan carretera, carretera i carretera. I aquesta cursa serà puntuable? Aquesta cursa puntuable pel campionat de... Sí. Per un campionat de... No, no. No, no, no és puntuable. De fet, també podríem entrar... Bueno, ens van oferir fer el campionat de Catalunya, cosa que tenim sempre reservada per veure quina és l'ocasió, i aquesta sí que seria, diguem-ne, puntuable pel campionat de Catalunya, però és una cursa amateur que està, diguem-ne, certificada per la federació, que venen jutges, però que no puntua en una mena de rànquing, en una qüestió bàsicament amb altres curses. No tenim... A vegades hem apostat per atletes d'elit, atletes d'elit al nostre nivell, és a dir, gent d'una certa marca, evidentment no primeres figures perquè no són inassequibles, però aquest any la nostra opció ha sigut dediquem-nos a la gent que vulgui venir sense cap tipus d'interès més que el de córrer, de guanyar si pot, i per tant és molt, molt, 100% amateur, 100% amateur. I si era cursa pel campionat de Catalunya havia de ser sempre per asfalt. Sí. I nosaltres vam valorar de mantenir, de moment, això no vol dir que potser un any diguem, va, aquest any ho fem, no? Però de moment mantenir la combinació de la zona rural i zona urbana. A banda de la cursa de la Fira de Sant Isidre, feu altres activitats durant l'any? Sí, bé, nosaltres tenim el nostre club, que ja fa més de 20 anys que funciona, i tenim altres activitats. Bàsicament, nosaltres tenim una escola infantil, que també és una de les coses que ens sentim molt orgullosos, perquè una manera està dintre del nostre ADN o dels nostres objectius és difondre la pràctica de l'atletisme. Aleshores, quina millor manera de difondre la pràctica de l'atletisme? Doncs tenim un club d'atletisme, tenim una escola d'atletisme, organitzant esdeveniments atlètics, i molts de nosaltres som diguem-ne, corredors de fa molts anys. Aleshores, com a activitat, o com a, més com a activitat, l'escola és una de les petites, o de la joia que tenim, que fa 2 anys que funciona, que tenim 15 nens, 16 nens 16. Ara, i que vam començar molt, molt humilment i molt poquet a poquet, és el segon any, i que pensem que aquí hi ha una part de feina a fer de futur important. Aquesta és una activitat per nosaltres central, no?
Dintre del nostre club hi ha diferents activitats típiques de club, segurament també tenim camí a recórrer, i entre elles hi ha la possibilitat de... Nosaltres tenim companys nostres que fan de monitors o entrenadors i facilitem a la gent de la vila la possibilitat de preparar una cursa concreta, la mitja de Granollers o la nostra o la marató, amb l'assistència d'aquests monitors que són més que companys nostres que fan aquest tipus d'activitats. Sense pot ser soci del club o no pot ser, o no, no és una condició sine qua non. En definitiva és dinamitzar o difondre, com comentàvem abans, la pràctica de l'atletisme, no? Pues fent aquest tipus de coses. Sí, amb els entrenaments la gent s'ha anat engrescant, també. I després voldríem comentar una cosa, que ja que ho podem dir-ho públicament, que és que amb la cursa de Sant Isidre no fora possible si no fos per tots els voluntaris que ens ajuden, que més o menys són uns 130, i que realment hi ha gent que és fidel un any enrere de l'altre i que sense ells seria totalment impossible de poder-la fer. Doncs ens quedem amb aquest missatge. Us desitgem molta sort per la cursa de diumenge, esperem que sigui tot un èxit, que ho ve sent els últims anys. Gràcies per ser avui aquí. A vosaltres. Gràcies a vosaltres per l'atenció. Nosaltres encarem ja la recta final d'aquest Cardedeu informatiu, però abans fem un cop d'ull a les notícies més destacades d'avui. Un centenar de cardedeuencs es tornen a mobilitzar per pintar el mural independentista de l'entrada del poble. Els impulsors mantenen els 8.000 euros que van aconseguir amb el micromecenatge per pagar la multa intactes per a una caixa de resistència. L'últim ple ordinari d'aquest mandat no ha estat lliure de polèmiques. Els treballadors de l'Ajuntament han fet acte de presència a la sessió per reclamar l'aprovació del seu conveni i han estat presents uns 20 minuts, fins que han abandonat la sala. Els germans Castells Planes de Cardedeu, els escenògrafs de més renom a Catalunya, reben la Creu de Sant Jordi per part de la Generalitat. El govern català reconeix així els seus més de 30 anys de trajectòria treballant pel teatre, el cinema i la televisió de Catalunya. Neix a Cardedeu la primera associació d'hostaleria. Els reptes de l'entitat són enfortir la musculatura d'aquests establiments, per exemple, per aconseguir una rebaixa a les taxes de les terrasses. I nosaltres posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Us deixem amb un nou programa de batalletes que repassa un concert de Sau el 1990 al nostre poble. Bona nit. Fins aviat.